El passat dissabte, cap a la 1:15 del migdia, a la residència Balica de Benicolet, es va donar la veu d'alarma. Es va originar un incendi per causes que encara es desconeixen a una habitació de la tercera planta. De seguida es va avisar a serveis d'emergències i mentre es presenciaven a la residència, el fill del propietari, que estava de guàrdia, i treballadors van intentar sufocar el foc, com ens comentava José Santamaría. Bueno, pues aproximadament a la 1:15, jo estava així en l'aeroclub, assentat i he vist que eixia fum, he agarrat el telèfon, tocat per telèfon, al meu fill, que estava de guàrdia avui, que li tocava, i m'ha dit que n'hi ha un incendi en la tercera planta, l'habitació tal, que estava intentant apagar-ho. El qual jo m'he vingut a tardar 4 minuts a vindre des de l'aeroclub, perquè està així al costat, així la residència, i hem començat a intentar apagar. Claro, dalt no se podia entrar per el fum que n'hi havia. Entonces hem intentat, per la part de darrere, en la teula, hem passat una manguera de bomberos que tinguem així, i l'han tret a fora, i des damunt de la teula jo he trencat el cristal, l'he pegat, i des de fora anava tirant-li aigua a l'habitació on s'havia produït l'incendi. Els bombers i la Guàrdia Civil es van personar en pocs minuts. 3 dotacions, vingudes d'Ontinyent, Gandia i Oliva, amb 17 bombers, van treballar per sufocar l'incendi i ventilar les instal·lacions de la gran quantitat de fum acumulada que va provocar que 2 treballadors i el fill del propietari es vegeren afectats i tingueren que ser atesos per el SAMU i després traslladats a l'Hospital Sant Francesc de Borja de Gandia. Afortunadament, quan es va originar l'incendi, els residents estaven al menjador i al jardí. Per previndre qualsevol afecció, van ser evacuats al soterrani, on en tot moment van estar atesos per possibles casos d'ansietat. 77 places, nosaltres estem ara en 75 residents. Els 75 residents s'han evacuat conforme a la normativa, conforme estem preparats, i ràpidament ens han tret tots els que n'hi havia dalt fora perfecte. Tot això està coordinat conforme està practicat així. La policia científica es va personar a les instal·lacions per a intentar esclarir l'origen del foc, que en un primer moment podria haver sigut per un curtcircuit. Les investigacions continuen i, mentrestant, es va deixar precintada tota la tercera planta per a que es ventilara durant el cap de setmana. Des del minut zero, des de la Conselleria de Benestar Social, la seva directora general d'Acció Social i Majors, Pilar Albert, va estar en contacte amb el propietari del geriàtric per conèixer l'evolució del sinistre. Albert va oferir el que estiguera en les mans de la Generalitat per a poder facilitar la tornada a la normalitat el més prompte possible.